modernisme és un moviment artístic que es desenvolupà durant el final del segle XIX i el primer quart del segle XX. Tot i que els orígens es troben a Anglaterra, el modernisme combina les aportacions d'un munt d'artistes de procedència diversa. Aquest moviment artístic es caracteritza principalment per les seves formes curvilínies extretes de la flora i la natura en general, el qual va tenir un impacte rellevant en l'arquitectura i en la ceràmica. A Catalunya, aquest moviment va anar molt més enllà de l'art. Es va convertir en una corrent político-cultural que anhelava canviar la societat. De la mà d'arquitectes i artistes com Gaudí o Domènech i Muntaner, el modernisme va deixar una profunda petjada en molts indrets de Catalunya. En aquest sentit, Caldes de Malavella, a través dels balnearis i els xalets benestants construïts per la burgesia industrial com a causa de la industrialització de l'aigua termal, esdevé un gran testimoni d'aquest període històric. La Casa Rosa és un edifici d'estil modernista construït a finals del segle XIX per encàrrec del barceloní Diota Levi. El projecte contemplava dues parts diferenciades, la primera marcada per composició simètrica i la segona amb un gran portal d'arc tomit. Les obertures, els merlets i la decoració ceràmica reforcen el caràcter modernista de la construcció. Pocs anys després d'haver-se construït, fou adquirida per l'industrial Pau Estapé, que n'utilitzà una part com a residència i l'altra com a magatzem de l'aigua imperial que embotellava. El mateix senyor Estapé va ser el principal artífex de la reforma del conjunt del Puig de Sant Grau, que va incloure la primera campanya d'excavació de les termes romanes. Sant Grau és un petit promontori on hi ha diversos brolladors d'aigua termal de Caldes, que des de l'antiguitat foren explotats amb la construcció d'unes termes romanes. Quan Pau Estapé va adquirir bona part del Puig i, aprofitant l'afluència d'estiuejants a la vila balneària de Caldes, va adequar aquest espai per promocionar el seu producte. A més de dur-se a terme la primera excavació arqueològica de les termes romanes, es va crear un jardí modernista que integrava les fonts de Sant Grau de la Roqueta i la de l'Hospital en templets d'estil neoclàssic. Amb la crisi del fenomen de l'estiueig, tot el conjunt va seguir un procés de deteriorament avançat fins que fa uns quants anys l'Ajuntament de Caldes de Malavella el va adquirir i el va adequar. Casa d'estiueig rodejada d'un frondós jardí construïda a principis del segle XX amb un marcat caràcter neomosàrab modernista. És un edifici compost per diversos cossos superposats amb obertures d'arc de ferradura lobulades i frisos de ceràmica a manera de guardapols. Alguns cossos estan coronats amb merlets esglaonats. La casa està envoltada d'un jardí on hi ha un brollador d'aigua termal. Casa construïda l'any 1921, encara sota la influència de l'estètica modernista. Va ser promoguda pel seu propietari Pere Quintana i Barrera, flequer i pastisser, i construïda pel mestre d'obres local Josep d'Olofeu i Floriac. La planta baixa fou reformada, tot i que conserva elements notables com la tribuna poligonal de la cantonada, decorada amb garlandes i coberta amb cúpula esfèrica de ceràmica vidriada. Els finestrals són tots d'arc mixtilini amb guardapols sinuosos, els centrals triforats amb columnetes. Casa unifamiliar de principis del segle XX atribuïda al mestre d'obres Josep d'Olofeu, que manifesta signes d'evolució des d'un estil bàsicament eclèctic cap al modernisme. Alguns elements decoratius de factura neogòtica, com els marcs de les obertures i les balustrades del terrat, la presència de símbols com petits escuts amb les 4 barres, són els que permeten atribuir un cert caràcter modernista a la construcció. A més de les balustrades, un frontó esglaonat al centre de cada façana corona el conjunt. La Rambla Recolons era la zona del nucli de Caldes on es concentrava la major part de xalets i apartaments de lloguer abans de la Guerra Civil. La majoria d'ells d'estil modernista o eclèctic, com la Casa Marrós, xalet d'Antoni Mas, Casa Recolons, Casa Molló, Casa Paredes, el Bellestar, entre d'altres. Al voltant d'aquesta rambla es van construir diversos xalets d'estiueig més modestos, com els d'en Vilà, d'una sola planta. La composició de les façanes és senzilla, simètrica, amb grans plafons damunt les obertures on s'obren els respiralls envoltats de rajoles de ceràmica de colors molt contrastats.
Edifici construït a la dècada de 1920 per albergar l'entitat recreativa Casino Unió. El creixement de la població estiuejant a Caldes va afavorir la construcció d'un local social on reunir-se. El projecte fou executat pel constructor local Jaume d'Olofeu, segons el gust noucentista predominant de l'època. Les façanes segueixen una marcada composició simètrica definida per grans finestrals triforats inserits dins d'arcs cecs. El capcer rectangular del coronament arrenca d'una cornisa amb motllurada. Casa on va residir el compositor Francesc Mas i Ros, construïda a principis del segle XX pel seu pare Antoni Mas. Inicialment es destinà a casa de lloguer per estiuejants i la planta baixa a magatzem obrador de l'empresa familiar de pianos i manubris. Entre els elements destacats de l'edifici hi ha la tribuna poligonal de la cantonada, el coronament esgraonat i els guardapols sinuosos. Casa modernista d'estiueig construïda al gust barceloní de l'època en la que destaca l'interessant vitrall de la porta interior. Disposa d'un pati interior amb una font molt característica i un subterrani en el que s'hi pot identificar la petita estança que es destinava a l'allotjament del personal de servei. És on va residir Andreu Mas i Ros, germà del compositor i músic també. Juntament amb el seu germà, gestionà l'empresa familiar de pianos i manubris on era l'encarregat de gravar les melodies musicals en els corrons de les pianoles. Va ser construïda pel seu pare Antoni Mas a començament del segle XX i destinada inicialment a casa de lloguer per estiuejant. La colònia Rodríguez és un conjunt de cases o xalets edificats a principis del segle XX a la Rambla Recolons. Els petits habitatges que formaven la colònia es construïren amb la finalitat de llogar-los als estiuejants. Però amb l'esclat de la Guerra Civil i la crisi del fenomen de l'estiueig, les cases de la colònia van passar a tenir altres funcions. Es tracta d'un conjunt arquitectònic format per cases adossades amb les mateixes proporcions i característiques, construïdes perpendicularment a la Rambla. Les façanes estan compostes de forma simètrica, amb obertures i guardapols motllurats que, com les cornises, estan ressaltats amb pintura de diferents tonalitats. Casa d'estiueig construïda a principis del segle XX, també coneguda com a Villa Carmen. Es projectà com un edifici aïllat d'estil modernista, profusament decorat, del qual en destaca la simetria i la decoració de les façanes, que li donen una marcada verticalitat. Les finestres són d'arc molt rebaixat amb ampits decorats amb falses columnes. Sobre la porta principal hi ha un balcó de planta trilobulada sostingut per dues cartel·les. Lluernes rodones a les golfes just a sota de les mencionades antefixes, també decorades amb formes modernistes. La torre està ubicada a la Rambla d'en Rufí. La Vila Rosario, o Torre dels Alemanys, fou un encàrrec d'Otto Streitberg al mestre d'obres caldenc Ramon Vinyals i Guitart, que s'ocupà del disseny i la construcció de l'habitatge entre 1914 i 1915. El propietari volia que la casa tingués influències d'Andalusia per minvar la nostàlgia de la seva dona, que era de Cadis, d'aquí l'estil neoàrab de l'edifici. La façana principal és simètrica amb porta principal en arc àrab fistonat i columnes d'alabastre a mena de brancals i capitells àrabs. Sobre l'arc hi ha un arabesc i decoració floral en ceràmica. Es troba flanquejada per finestres geminades cobertes amb un arc de ferradura i amb una columneta d'estil àrab califal. Als extrems laterals hi trobem unes altres finestres simples del mateix estil. Font modernista, manera de templet de planta hexagonal amb un reduït terrat a la part superior i cupolí de ceràmica vidriada de color vermellós a la part central. Pren el nom d'una imatge d'una vaca en una rajola encastada a la mateixa font. El projecte d'urbanització de la Granja va desenvolupar-se a la dècada de 1920 com una ciutat-jardí destinada a l'estiueig. El parc de la Font de la Vaca havia de ser-ne la zona de lleure i, a més d'una font modernista, s'hi va construir també un berenador i un pou. El projecte, però, no va prosperar, en queden elements notables com les torres noucentistes i el parc. Casa construïda a la dècada de 1920 dins de l'urbanització d'estiueig de la Granja. El projecte urbà no va acabar de reeixir, tot i que s'hi construïren 5 torres, la primera de les quals fou aquesta, que havia de ser la residència del promotor, Miquel Picó i Jou.
Es projectà com un edifici d'estil noucentista d'una certa monumentalitat, reforçada per la seva situació preeminent, l'escalinata amb la balustrada de l'entrada i les façanes obertes amb galeries i decorades amb esgrafiats. L'antecedent del balneari Prats és un petit establiment termal que fundà la família Prats tot aprofitant l'aigua de la font de la mina. El fenomen creixent de l'estiueig va propiciar que durant la segona meitat del segle XIX es construís l'edifici actual al centre de la població. Aquest nou edifici, de gust eclèctic i modernista que es caracteritza per l'ús d'elements arquitectònics d'èpoques diferents, va haver d'ampliar-se l'any 1912 seguint el projecte de l'arquitecte Eusebi Bona i Puig. Fou llavors quan se substituí l'antiga portalada d'accés per l'actual. Al costat de l'establiment termal s'hi bastiren diverses casetes per allotjar-hi els clients, les quals foren enderrocades fa ja uns anys. Casa d'estiueig construïda a finals del segle XIX pel polític barceloní Narcís Pla i Daniel, que va participar activament en la vida social de Caldes i fou un dels principals promotors de la nova escola, l'actual edifici de la biblioteca. En la dècada de 1950 fou adquirit per la Congregació de les Carmelites de la Caritat Vedruna. L'edifici es projectà seguint un estil eclèctic d'una certa monumentalitat, reforçada per la planta quadrangular i la composició simètrica de les façanes. Les obertures són d'inspiració clàssica, amb frontons florals sobre pilastres estriades. Està coronat amb una cornisa dentada i un capcer rectangular. A la part posterior s'hi obre un gran jardí amb una pèrgola vegetal i la casa del servei en un extrem. Casa modernista construïda a principis del segle XX dins de la finca de la casa Pla i Daniel. L'edificació estava destinada a allotjar-hi el servei, per això està orientada cap a la casa principal i no cap al carrer. En la dècada del 1950 fou adquirida per la Congregació de les Carmelites de la Caritat Vedruna, que actualment en mantenen la propietat. Està composta de 3 edificacions en les quals el llenguatge modernista es posa de manifest en l'ús del maó vist en contrast amb l'arrebossat, en la decoració de ceràmica vidriada i en els elements de ferro forjat. Està encarada al jardí on hi ha una particular gelosia de bruc. Casa d'estiueig construïda a principis del segle XX pel poeta i editor barceloní Francesc Mateu i Fornells. És un exemple del modernisme d'inspiració historicista, on es combinen els elements de tradició medieval amb nous materials, com ara els arcs ogivals de maó i les franges esgrafiades que imiten carreus de la façana. Les obertures dels pisos superiors també són de tipologies diferents, totes neogòtiques. Casa d'estiueig construïda l'any 1949 segons un projecte de l'arquitecte Joan Bordàs i Salelles i obra del constructor calderí Joan Vinyals i Solà. És un dels darrers testimonis de l'arquitectura promoguda per la burgesia barcelonina que estiuejava la població. L'edifici és de dimensions notables i té les cornises i les obertures emmarcades en pedra motllurada. L'element més destacat és la galeria de les golfes que s'obre a 3 vents amb pòrtics d'arc de mig punt que descansen sobre columnes de pedra. Casa d'estiueig construïda durant la primera meitat del segle XX. Es projectà com un edifici entre mitgeres d'estil modernista, profusament decorat i de marcada composició simètrica amb el coronament mixtilini acabat amb punxes de forja com a element destacat que dóna nom a la construcció. El balneari el projectà l'arquitecte barceloní Gaietà Buïgas i Monravà com un edifici de dimensions monumentals d'estil modernista i de marcada inspiració arabitzant. Consta de 2 parts diferenciades que formen una T. La primera, la composició més senzilla, i la segona amb decoració i visibilitat. A la primera part, les obertures són d'arc de ferradura formant un pòrtic a la planta baixa amb un porxo avançat central que constitueix l'accés principal. També hi destaca un pati interior amb una font davant de la qual hi ha una capella dedicada a Sant Josep i a Sant Esteve, construïda sota la influència de l'estètica modernista. De la segona part en destaquen les torres amb merlets dels extrems i la part central, així com les obertures d'arc de ferradura emmarcades de tonalitats diferents.
L'estació de tren de Caldes de Malavella, inaugurada el 1862, va esdevenir ràpidament un dels focus neuràlgics en la història de la vila. Era el nus de comunicació que va facilitar, primerament, el transport de mercaderies i, segon, i sobretot, l'arribada d'estiuejants. Es tracta d'un edifici d'estil eclèctic que reprodueix el model característic de finals del segle XIX, amb cornises i finestres ressaltades de formes simètriques.